sembla que la neuro ha vingut per menjar-se el món i la neuro no ha vingut a menjar-se ningú, al revés. Això ens tranquil·litza. Ho dic Gràcies. perquè, perquè a vegades pot haver-hi la sensació de que la neurociència ha vingut per substituir la pedagogia i no ha vingut a substituir res. La pedagogia és i continuarà sent tan necessària com sempre ho ha estat. És un element més per nodrir el conjunt de coneixements per fer unes bones pedagogies. Però és un element més que se suma a tots els que ja teníem. I aquest element el que ens està dient és que una de les coses que més valora el cervell per aprendre, és a dir, allò que li agrada guardar per sempre més, són tots aquells coneixements que tenen emocions associades. Això ja fa molt temps que se sap, però ara podem saber una mica per què. Bàsicament, les emocions són crucials per sobreviure, són patrons de reacció preconscients. Pot ser la por pot ser una emoció. Sense por ningú sobreviuria perquè no podríem fugir d'un perill. Per tant, qualsevol coneixement, qualsevol aprenentatge que té emocions, el cervell ho valora com això és important per sobreviure, ja val la pena que ho desi bé. Passa que és una arma de doble fil. La por és una emoció. Es pot aprendre amb por? Amb pànic no. Qualsevol emoció extrema és bloquejant. Però amb aquella por subtil, la por de si no ho faig bé, de què em diran els pares, els companys, això pot ajudar a aprendre. Clar, vol dir que hem d'utilitzar la por de cap de les maneres, perquè l'altra cosa que he vist és que quan el cervell associa, i ho fa molt ràpidament, a aprendre a por, ja per sempre més aniran lligats. I la por és un sentiment molt, molt incòmode. Per tant, quan ja ningú obligui a aprendre res, aquella persona no voldrà continuar progressant, no voldrà continuar construint-se a si mateixa, però això és impossible, perquè el món canvia, ens hem d'adaptar, hem d'aprendre coses noves, per tant el que està fent és treure qualitat de vida a aquesta persona, fer que no sigui transformadora. L'alternativa, l'alegria és una emoció que transmet confiança, és l'emoció bàsica que permet una interacció positiva entre les persones, no és una emoció gaire intensa, i aleshores cal, a mi m'agrada dir, salpebrar-la, posar-li una miqueta de sorpresa. La sorpresa és una emoció que el que fa és activa els centres de l'atenció del cervell. Una sorpresa és que no sabem què està passant, per tant activa l'atenció és imprescindible per aprendre. Aquests mateixos centres de l'atenció, junt amb d'altres, participen de la motivació, atenció per aprendre ara, motivació per mantenir l'aprenentatge, i a més el cervell recompensa la motivació amb plaer. Per tant, tanquem el cercle. Quan un troba plaer amb allò que està fent, vol mantenir aquesta motivació, aquesta atenció, és l'aprendre en certa manera. I d'on traiem tot això? Doncs de nosaltres mateixos. És l'altre gran, per mi, apunt dels molts que té la neurociència, és que aprenem per imitació. Per tant, vol dir que un mestre motivat ensenya als alumnes a motivar-se. Un mestre atent ensenya als alumnes a estar atents. Un mestre respectuós ensenya als alumnes a respectar. Un mestre capaç d'assumir riscos i d'equivocar-se i de rectificar ensenya als seus alumnes que la vida està feta de riscos, de decisions, que ens hem d'equivocar, no que ens podem, no, que ens hem d'equivocar i que després hem de rectificar.